L'empresari de Palafrugell, Jordi Grau, gerent de vins i licors Grau, va rebre el passat dia 11 de desembre de 2012 la medalla al treball President Macià de mans del president de la Generalitat, Artur Mas, en una cerimònia que va tenir lloc al Saló Sant Jordi del Palau de la Generalitat de Catalunya. Aquest guardó reconeix aquelles persones que s'han distingit per la seva dedicació, la constància i esperit d'iniciativa en el treball. En el cas de Jordi Grau, se'n destaca que l'empresa de la qual és responsable, Vins i Licors Grau, és líder en el seu sector a les comarques gironines. La primera distribuïdora estatal de vins i licors per la guia de distribuïdors Indisa i que ha estat premiada com a millor distribuïdora independent el 2012 per la publicació Mercados del Vino y la Distribución. L'acte el va obrir el conseller d'Empresa i Ocupació, l'honorable Francesc Xavier Mena, que va posar de relleu l'estreta relació entre empresa, treball i família en el tarannà català. Després del Parlament del conseller Mena, es va procedir al lliurament de les medalles al treball als 14 guardonats de l'edició 2012 i les plaques al treball a les 6 empreses i organitzacions que també n'han estat mereixedores. Va ser en aquest moment tan emotiu en què Jordi Grau va recollir de mans del president Mas la medalla al treball President Macià, en reconeixement a una trajectòria i a uns valors aplicats dia a dia en el treball. Tot seguit, Jordi Periques, en nom de tots els guardonats, va fer un discurs en el qual va reivindicar la necessitat de continuar avançant per fer que el país superi la situació actual. Va posar de relleu que aquesta no és la primera crisi que afecta el país, però que la bona feina conjunta des de tots els sectors i des de totes les posicions han de portar el vaixell, que és Catalunya, a sortir d'aquest mar ple d'icebergs. Mentre realitzava el seu Parlament, Periques va anar modelant una peça de metall que es va acabar convertint en una rosa que va lliurar, en nom de tots els guardonats, al president de la Generalitat. Finalment, l'acte el va tancar el president de la Generalitat, Artur Mas, que va aprofitar el Parlament per assenyalar que els empresaris i organitzacions que han estat premiats en aquesta ocasió tenen un paper de far i de guia en la societat catalana actual, que només podrà superar la situació de crisi en què es troba a base de treball constant, responsable i ben fet. La recepta del president per sortir de la crisi passa per combinar els ideals ferms que hem heretat de personatges com Macià amb la gran capacitat de treball i de fer molt amb poca cosa de Prat de la Riba. Vins i Licors Grau ofereix més de 12.000 referències des de les seves instal·lacions a Figueres i Palafrugell. Darrerament, a més, també aposta molt fermament per la distribució per internet, a través de la seva plataforma grauonline.com i l'aplicació per a iPhone que es pot descarregar gratuïtament.